Hola, xalistos! Avui anem a fer una rutina d'escalfament. Què vol dir això de les rutines d'escalfament? Doncs bé, els músics som, en certa manera, com uns esportistes, perquè estem fent treballar parts del cos que tenen músculs i aquests músculs els estem fent servir de forma molt repetitiva i amb moviments molt petits. Per tant, és superimportant tenir-los a punt abans de començar a tocar el violoncel. A més, no només cal escalfar els nostres músculs, també hem d'escalfar el nostre cervell, perquè a l'hora de tocar el violoncel o altres instruments musicals, fem servir la coordinació que està dirigida per aquest ordinador central que tenim aquí dins. Llavors, també ens cal escalfar-lo una miqueta. Aquesta rutina d'escalfament combina totes aquestes coses. Llavors, sense menys preàmbuls, aneu a començar el vídeo. La rutina d'escalfament que farem avui es diu escalfament pirata. Així que deixeu-me posar-me algun accessori per fer-nos més pirates. Ja que estem amb els complements, anem a començar amb l'escalfament. Com sempre, podeu descarregar la fitxa relacionada amb aquesta activitat a l'enllaç que us deixaré a la descripció. Un cop ja la tenim imprimida, que ja la tinc aquí, la posaré al meu faristol i aniré seguint tots els exercicis. Així que anem a veure com es fa cadascun d'ells. Com sempre, agafem el nostre violoncel, seiem amb ell, agafem l'arc, el tensaré, que no el tenia tensat, i ara ja sí que estic super preparada. Ah, i no ens oblidem de posar-li resina a l'arc, si cal, i d'afinar el nostre violoncel. El primer exercici de la nostra rutina d'escalfament pirata es diu control de l'espasa. En aquest cas, la nostra espasa és el nostre arc. Llavors, per fer-ho, he d'agafar l'arc pel punt d'equilibri. Quin és el punt d'equilibri? Doncs bé, si jo faig equilibris amb l'arc i miro a veure a quin lloc es queda en equilibri, aquest, vol dir que l'hauré d'agafar per aquí. Per tant, just en aquest punt és on jo posaré el dit del mig, el dit gros, els altres dits separats. Veieu que el dit gros sempre el tinc, no sé si es veu en càmera, sempre el tinc ben rodonet. Vale? Llavors l'agafo per aquí i ara m'he d'imaginar que aquí tinc una pissarra a la part esquerra i només movent els dits, això és molt important, no val fer així amb el canell, vale? Només he de moure els dits. He de dibuixar primer cercles a la pissarra, vale? Cap a un costat, cap a l'altre, vale? Jo m'imagino la pissarra, pareixi per fer-ho una miqueta millor. Després he de dibuixar números 8. Vale, ho fem a poc, és per escalfar els músculs d'aquí dels dits i per escalfar també el cervell de la coordinació. Vale, perquè fer els 8 si ja és difícil. I si encara així us és massa fàcil, podeu intentar escriure el vostre nom com si aquí hi hagués una pissarra. Vale? Següent exercici. És el que es diu no perdre el nord i el teniu assenyalat a la fitxa amb un dibuix d'una brúixola. Per què això de la brúixola i del nord? Doncs bé, és perquè aquest exercici ens serveix per trobar la ruta que hem de fer amb el braç a cada corda. Llavors, com que abans estava agafant l'arc pel punt d'equilibri, me'n vaig agafar l'arc pel taló, de forma normal, i ara la zona de la punta de l'arc la col·locaré just a sobre del pont. Com veieu, he d'estirar bastant el braç per fer-ho a la zona de la corda L. Llavors, si l'hem d'estirar molt, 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 que no hi arribem, inclinem el violoncel una miqueta cap a la dreta. Vale? Llavors, així arribarem millor. Col·loco la punta a sobre del pont i vaig resseguint tota la forma del pont. Com veieu, he d'anar estirant i arronsant el braç conforme vaig resseguint aquesta forma. Vale? He d'anar notant tot això, perquè passar l'arc, ja sabeu que no és anar dreta i esquerra. He de fer servir tot l'espai que hi ha per aquí, estirant el braç, arronsant-lo. Vale? Llavors, torno cap aquí i posem que vull veure la ruta que he de fer a la corda L. Vale? Me'n vaig a la corda L. Ara, poso un punt de contacte. Val? Aguanto amb la mà esquerra aquí i ara mireu el que faig amb la mà dreta. Vaig a resseguir tota la vara de l'arc. Ressegueixo tota la vara de l'arc, cap amunt i cap avall, i he d'anar notant tot el que està fent
els músculs del meu braç i en l'espai que estan ocupant. Tanco els ulls per sentir una miqueta millor, això va molt bé. I quan ho tingui més o menys clar, me'n vaig al taló i vaig a intentar copiar exactament la mateixa ruta. Ho puc fer arc amunt, arc avall, i intento seguir exactament la ruta que havia fet. El mateix puc fer-ho amb una altra corda, vale? Lo ideal seria fer-ho una vegada amb cada corda. Me'n vaig a la corda sol, que és la meva prefe. Vale? Poso l'arc a la zona de la punta, vaig a la corda sol, punt de contacte, aguanto amb la mà esquerra, ressegueixo la vara de l'arc, noto bé quina és la ruta que està fent la meva mà dreta i ho copio. I ho puc fer unes quantes vegades, arc amunt i arc. Ara anem a posar l'àncora al nostre vaixell. No sé si heu vist mai una àncora de veritat, però són supergrans, pesen una barbaritat, o sigui, no la podries aixecar ni amb tres persones, jo crec. Llavors pesen molt. La nostra àncora és el nostre braç dret, perquè és el que ens ajuda a posar pes a les cordes i fer-les sonar com ha de ser. Llavors, per posar l'àncora, és més o menys igual que l'abraçada 2 que fèiem en algun altre vídeo. Poso aquesta part del braç a sobre del batedor i a sobre de les cordes, l'altre braç a sobre, i ara poso l'àncora. Vale, podeu respirar per la boca. I sobretot aquí el que vull és notar tot el que pesa la meva àncora. D'acord? Un cop ja tinc tota aquesta sensació de pes aquí, aniré relliscant i miraré a veure a través de deixar el pes. Com veieu, o sigui, he fet una miqueta exagerat el fet de deixar el pes. Però d'aquesta manera el que hem d'observar aquí és quant de sol hi podem treure al violoncel. Ho tornaré a fer i ara intentaré a la corda do, que és la que necessita més pes, i ho intentaré fer molt exagerat. Com veieu, li puc treure bastant de so d'aquesta manera. Això, sempre que estigueu al mig d'una peça i veieu que sona una miqueta així com a vegades ens passa, diem, vale, paro, poso l'àncora i veig tot el pes que li puc donar. Per últim, l'exercici del tresor, que és buscar el tresor, que a mi m'encanta perquè ja ens ajuda a escalfar les orelles, a començar a escalfar la mà esquerra, que aquesta encara no l'hem començat a escalfar. Consisteix en trobar el so més bonic que puguem trobar amb el violoncel. I això, si ho aneu fent diferents dies, intenteu buscar un so diferent a cada dia que feu aquest exercici, perquè així aniu descobrint diferents tresors. Llavors, jo puc provar, per exemple, per aquí, pot ser amb zones que encara no hagueu tocat. Per exemple, si estem tocant aquí encara o posem només el primer dit, jo puc anar explorant altres zones del violoncel. Llavors miro a veure si xafo la corda aquí, a veure com sona. Bueno, no sé si m'agrada. I si no xafo del tot la corda? Oh, aquest que xulo! Podem trobar harmònics, podem buscar la nostra nota preferida, anem buscant per diferents llocs, una nota més aguda. Ai, aquesta m'agrada molt. Podria buscar algun altre greu, a veure. Aquesta sona com amb més presència. Bueno, llavors aniríeu investigant i aniríeu buscant diferents sons i cada dia heu de triar el vostre preferit. Doncs bé, amb això ja estaríem escalfats i escalfades. I espero que us hagi agradat, que ho poseu en pràctica i ens veiem en un altre vídeo. Adeu!